La Fundació Privada Redis acollí la darrera de les sessions Reus Ciutat de Pedagogues, l'última de les conferències sobre figures rellevants de la pedagogia a la ciutat, i que en aquesta ocasió l'homenatge no ha estat a títol pòstum. Cori Bach i Teresa Vallverdú estaven les dues presents en una sala d'actes plena de gom a gom. La periodista Carlota Vendrell ha estat l'encarregada de parlar de la trajectòria d'aquestes dues mestres i les seves aportacions més rellevants en la renovació pedagògica. En el cas de Cori Bach, com a impulsora de l'Escola Montsant, una escola activa catalana i democràtica durant el franquisme, i més endavant va ser la primera escola inclusiva de la ciutat. Quan vaig pensar de fer una escola catalana, fer una escola per tothom, també vaig pensar en això. Llavors era important de fer-ho, perquè no n'hi havien. Però va ser difícil, i sempre comento que va ser més difícil potser pels altres nens o pels altres famílies que no hi estaven acostumats que pels mateixos nens que vam integrar. També va haver moment per parlar de Teresa Vallverdú, que va impulsar l'escola Alberic i Casas, una escola de barri que va implementar el model de comunitat d'aprenentatge. Avui en dia hi ha molta gent, no?, que està posant en marxa comunitats d'aprenentatge, comunitats... Això, però clar, l'any 79 o l'any 80 això no era el que corria, no? Llavors jo des del moment ho vaig tenir clar, l'escola era part del barri i el barri havia de ser part de l'escola. Aquesta ha estat l'última sessió del cicle que al llarg d'aquest any ha volgut posar en valor la tasca de diverses pedagogues de la ciutat de Reus. Crec que és molt important perquè, tot i que en el cicle surten determinats noms, hi ha moltes persones que en l'anonimat també han contribuït en la renovació pedagògica, han fet molt per l'educació, i al final tots som aquí i som fruit del que ens han aportat els mestres que ens hem anat trobant pel camí. El cicle Reus Ciutat de Pedagogues ha finalitzat, però Canal Reus, conjuntament amb la Fundació Privada Redis, la periodista Carlota Vendrell i l'historiador Joan Navais, estan preparant una sèrie documental sobre aquestes figures de la pedagogia reusenca i que s'estrenarà properament.